Quina màgia hi ha en el silenci, invisible, profund i present a un temps. Poruig el recordo viure'l quan era un nen, envaït pel plor que amaga un misteri. Quin espant provoca l'absència del bronzit que es balota i es remou dintre l'aire, que no el sents ni el veus però és presència, que absent d'embolcall aquells sons que et parlen i et corprèn i et pulsiseix i em fa seu. I ara el silenci em narcotitza i ja és part cabdal a la meva vida. I m'agrada i l'escolto i el faig meu, perquè m'allunya, m'humanitza, i davant tanta paraula buida estic jo amb el pensament nu, cercant el sentit d'existir, gaudint de la veritat del silenci. No pensis que fugir del brogit és amagar-se, no és rendir-se ni claudicar de la realitat, és guarir, preservar el que sóc de veritat. Lliure, alliberat de paraules que engansen, i m'abraço als silencis buscats i volguts, i em regalo moments plens d'altres sonoritats. En el bosc, en la mar, en l'aigua, el vent o el foc, escolto l'essència d'allò que vull ser i que soc. Però que saps que sempre està el batec suau del temps, amb absència de presses. El silenci és l'ara-nu i pur, no és buit, és presència, on tot torna a començar.